a Alboraya i que estic molt agraïda perquè m'heu convidat a aquest acte que està molt xulo. Avui, en la meva presentació, vull parlar-vos de la participació de les dones en les ciències biomèdiques, però específicament el que vull fer primer és fer com una explicació un poquet de com he arribat jo al lloc on estic, qui soc i més o menys quina ha sigut la meva carrera, perquè compreneu un poquet finalment aquest tema de la participació de les dones en les ciències biomèdiques. Bé, em presente, soc farmacèutica, vaig estudiar farmàcia en la Universitat de València, al campus de Burjassot, i vaig estudiar després de fer la carrera, durant el període en el que fas el doctorat, vaig estudiar l'alcoholisme. Principalment el que vaig estudiar era entendre com la molècula de l'alcohol intervenia o interaccionava en les estructures del cervell per a donar lloc a l'alcoholisme. Després, aquesta situació d'estudiar un doctorat me va donar l'oportunitat de viatjar i anar-me'n a Anglaterra. Això és una foto meua l'any 2009 que vaig estar 6 mesos a la Universitat de Cambridge. Va ser una experiència molt xula, ho dic en principi també per els estudiants i les estudiantes que n'hi ha així, les més joves, perquè és molt, molt interessant i molt divertit poder tenir aquesta professió que te deixa anar-te'n fora i tindre aquestes experiències en gent de tot arreu. A més, després vaig fer el postdoc i el postdoc me'n vaig anar de Cambridge a Nova York. Era d'una ciutat d'uns 40.000 estudiants, més o menys, i més o menys 50.000 habitants, a Nova York, probablement la segona, tercera ciutat més poblada del món. Doncs aleshores va ser també una experiència vital, no tan sols una experiència de recerca que també, però va ser una experiència vital perquè vaig a conèixer persones de tot el món i dones de tot el món. Dones molt fortes, amb molt de caràcter, que havien trencat en les seues barreres culturals. Estic parlant d'altres cultures que tenen més dificultats que nosaltres a l'hora d'arribar a aquests llocs. Bé, durant el postdoc vaig estudiar l'impacte del dolor, de la sensació dolorosa en l'addicció a l'heroïna, perquè els Estats Units tenen aquesta crisi de sobredosi que ara s'està utilitzant moltíssim els opiacis i molta gent mor per causa d'això. I gràcies a les recerques que van fer allí vaig poder tornar en la meva família a la Facultat de Farmàcia, que és aquest edifici que està ahí en la fotografia. Ara soc professora contratada, això vol dir que ja he fet una oposició i tot, això és una barbaritat per a la universitat, i ja tinc el meu grup de recerca, encara que no tot el lliure que voldria ser, perquè tenim una estructura prou piramidal encara, però sí que me sent molt lliure en les meves decisions, i això és molt important, perquè moltes vegades una cosa que li passa a les dones és que ens costa trencar aquestes barreres perquè ens costa alçar la veu, i això als xics no els passa tant. Per això també per a les més joves vos anime a que doneu-vos el valor que teniu i parlar en veu alta i feu-vos valer el que sou, principalment. Bé, què faig al meu treball? Què fa una professora universitària? Fa multitasking, és a dir, moltes coses. I quan estava preparant la presentació, n'hi ha un website que té logos i vaig ficar multitasking en aquest cercador i me va eixir multitasking per a dona, i això és verídic, per a dona totes les coses de casa i per a l'home tot l'opai, no? Treballar, anar-se'n de viatge, en el telèfon mòbil i tot això. A mi me va donar molta malícia i vaig crear el meu multitasking. Fotografies del que faig. Donem classes, evidentment, moltes classes, la major part del nostre temps està dedicat a la docència, perquè donem docència per als estudiants del grau, per als de màster que fan després del grau, i
també opine que en certa mesura també som un component docent per als estudiants que estan fent el doctorat. Per tant, la docència és molt important. Després fas recerca, està que la meva companya Maria José Sánchez, que ara està en la UGI de professora. Després fas recerca i tinc estudiants de doctorat. Fas divulgació i estic de fet en un programa d'apunt dels matins els dijous per a parlar de ciència, més divulgació, però el que a mi més me motiva perquè m'agrada molt la recerca és estudiar l'alcoholisme, com vos dia al principi, no? I al tornar dels Estats Units vaig decidir combinar els dos projectes que estava fent. El que vaig fer durant la tesi, que era estudiar l'alcohol com aquesta molècula que arriba al cervell i veure què fa per a donar lloc a l'alcoholisme, i per l'altra banda volia estudiar el dolor com un factor que poguera tindre importància a l'hora de desenvolupar una addicció i fer aquesta connexió. I aquesta connexió biològicament sí que existeix o podria existir. Sempre treballem en aquesta possibilitat, en aquesta hipòtesi, perquè n'hi ha sistemes de neurotransmissió, és a dir, sistemes del nostre cervell que transmeten la informació que són comuns per al dolor i per a l'addicció. Aleshores ens varen centrar en això i avui, no sé per què m'ha donat per ahir, perquè altres vegades parlo d'altres coses, però avui sí que volia contar-vos el que fem realment al laboratori. Nosaltres treballem en models animals, és a dir, en rates, això són ratolins, però seria el mateix, en rates, i el que fem és modelar les malalties, o en aquest cas l'addicció, en animals d'experimentació. Per què? Perquè, evidentment, a les persones no els podem llevar el cervell i estudiar el cervell, però en els animals d'experimentació, en tota la casuística ètica que és molt forta, agafem i podem estudiar i fer aquests avanços que després es traslladaran futurament a la població. Aleshores, per a que entengueu el que seria el treball de laboratori, nosaltres tenim un model en el que els animals estan a la seva casa i els fiquem dos ampolles, una que conté aigua i una que conté alcohol. I la idea és que elles, rates xics i rates xiques, beguen el que vulguin durant un període de temps. Arribat el moment, els llevem la botella d'alcohol, és a dir, que els induïm un període d'abstinència. Per què fem això? Perquè, malauradament, el problema més gran de la malaltia alcohòlica o dels trastorns relacionats amb l'alcoholisme és que la majoria de la gent que deixa de beure, un 80% de la població que és alcohòlica i deixa de beure, recauen moltes vegades. És molt difícil deixar-ho per sempre. Aleshores, les recaigudes és el més important avui en dia de cara a fer aquest tractament. Aleshores, els deixem sense beure i després d'un període els reintroduïm aquesta ampolleta que porta un 20% d'alcohol, que seria un cubateta. I què li passa a les rates? Que com han estat durant un període de temps privades de beure, el que fan després és ficar-se fins les botes i beure moltíssim. Aquelles que beuen moltíssim en comparació amb el que bevien abans de l'abstinència se diuen que han sofrit una recaiguda. I nosaltres què fem? Estudiar el dolor com aquest factor que podria desenvolupar la recaiguda. Aleshores, durant el temps en què estaven en abstinència, a algunes rates li punxarem en una poteta una substància que els desenvolupa una situació de dolor pareguda a l'artritis. I què va passar? El que va passar és que gràcies a que el meu laboratori té la meitat de xiques i la meitat de xics i des del principi pensaren que devien fer les investigacions en rates femelles i en rates mascles,
el que varen veure va ser molt interessant, perquè si hagueren fet el que fan el 95% dels laboratoris, que és fer les investigacions en els mascles, haurien vist això. Què és? Que els mascles que no tenen dolor i els mascles que tenen dolor, independentment de que existisca dolor o no, ells no recauen. No existeix increment de begudes. Això seria el nivell que bevien abans de l'abstinència, el que beuen després de l'abstinència, en els que no tenen dolor i en els que tenen dolor. Total, en els mascles no passaria res. Si fórem aquests grups que fan tota la recerca en mascles, s'haurien quedat així, el dolor no és un factor de risc per a sofrir alcoholisme, pam pam, tanquem, article i s'ha acabat. Però no, vàrem estudiar les femelles. I en les femelles la situació era totalment la contrària. El que vàrem observar és que les femelles que tenien dolor, que són les que estan representades en roig també, bevien molt més després de l'abstinència i quan tenen dolor que abans de l'abstinència quan no tenien dolor. Per tant, si no haguérem estudiat el que passava en femelles, hauríem perdut que probablement per a les femelles la presència de dolor pot ser un factor de risc per a sofrir alcoholisme. I per això vos volia explicar la nostra recerca, perquè, com vos deia, malauradament, i això són dades d'un article científic, no existeix una representació igualitària als estudis que se fan en diverses malalties. Per exemple, en aquest cas, si els estudis foren equivalents en la presència d'homes i dones als estudis, la barreta hauria de tindre un valor de 1, perquè això és un ràtio. Quan tenim per baix de 1, el que passa és que tenim molt més homes en els estudis que dones. I quan tenim més de 1 és que tenim més dones que homes. I tan sols ha sigut en el cas dels articles que tenen que veure en la hipertensió pulmonar. Però, per exemple, en malalties que també apareixen en les dones, com les malalties coronàries, com estàvem dient, de les malalties cardíaques, normalment se feien molt més estudis en els homes que en les dones. I això què passa? Que deixa fora dels mecanismes que li passen a les dones, que poden ser diferents als mecanismes que els passen als homes, els deixa fora dels estudis. I també els deixa fora a l'hora del desenvolupament dels medicaments, dels fàrmacs. Això era un article que es va publicar al New York Times, en el que, ara no sé si era el New York Times o era a un periòdic d'Anglaterra, però no el mateix. La qüestió és que parlava precisament d'això, que n'hi ha un biaix a l'hora de fer les recerques en les que n'hi ha molta més recerca feta en homes que feta en dones. I després, per exemple, quan se fa la dosificació dels medicaments, moltes vegades aquesta dosificació se fa en base a uns paradigmes estadístics que tenen com a idea l'home dels 75 quilograms. No dones ni tampoc pressupost fora d'aquest pes. Clar, ja començant per la idea de que els sistemes d'eliminació de tòxics, és a dir, com funciona el nostre fetge, com funcionen els nostres ronyons, no tenen per què ser el mateix en les dones que en els homes, o la quantitat de grassa que tenim al nostre cos no és el mateix en els homes que en les dones, i aquest càlcul ja comença a ser erroni, perquè els medicaments poden acumular-se més o menys en els homes que en les dones. Per tant, les dosificacions haurien de ser diferents. Però, com deia Isabel, malauradament en els prospectes, les dosificacions mai diuen si són per a homes o per a dones. I sí que ha existit casos, en els Estats Units fa uns anys, en el que varen tindre que recalcular dosificacions per a dones perquè s'estaven utilitzant dosificacions per a homes i eren tòxiques en dones, principalment en alguns citotòxics. Això és molt
penós i que a més fica en risc a la nostra salut i a la salut del 50% de la població. I és, com dia una amiga meua, és anar-se'n fora de les estadístiques, perquè si som el 50-50 a la població és alhora no tindre 50-50 a les investigacions. És per això que algunes agències finançadores de les investigacions i de les recerques avui en dia demanen obligatòriament que se facin les recerques en homes i dones o en rates, si és un model animal, femelles i mascles, que sempre se tinga aquesta variable de gènere com una variable que s'ha d'estudiar. I en això jo volia també finalment dir-vos que com sempre els grups de recerca estan fets per molta gent, per homes i dones, per homes i dones que són caps i homes i dones que són estudiants, però que malauradament també avui en dia encara estem en que al final de la carrera investigadora tan sols al voltant del 14,% són catedràtiques i la resta són catedràticos. I que a vegades, per exemple, inclús en la meva carrera, que és farmàcia, on estudien el 80% xiques, continuem en aquest 20%, 25%, o que, per exemple, l'Acadèmia Valenciana de Farmàcia té un 75-80% d'acadèmics homes i un 20% d'acadèmiques dones, en una carrera que s'estudia en el 80% de casos són dones. I finalment moltes gràcies altra vegada i espero que després puguem parlar d'algunes d'aquestes coses. Moltes gràcies.